Al llarg d'aquest proper any, la Coral Cardedeuenca celebra el seu centenari i nosaltres volem posar el nostre granet de sorra a la celebració recuperant una entrevista del 1981 del seu fundador, Lluís Collell. La vam tornar a emetre el 1985, quan va morir. Molt bona nit. Avui hem de començar aquest carreu informatiu amb un nus a la gola i els ulls una mica ploraners. Aquesta tarda tot Cardedeu ha acomiadat a Lluís Collell. Nascut el 13 de febrer de 1931, en Lluís havia estat un treballador infatigable per la cultura cardedeuenca, vinculat al món de les entitats de les quals en fou el president. En aquests moments d'angoixa, Ràdio Televisió Cardedeu li vol retre el darrer homenatge. Però com que les paraules acaben perdent el seu sentit al ser tantes les vegades repetides i dites, avui la tècnica, sempre freda i distant, ens apropa la imatge i les paraules d'en Lluís Collell. Era l'any 1981. Lluís, descansa en pau. Quina finalitat té la coordinadora d'entitats a la vila? Doncs la més bàsica de totes és coordinar que tots els actes que es fan a Cardedeu, els que organitzen les societats, no tinguin coincidència de dia i hora. O sigui que avui podem dir ja que no és possible que es facin sardanes a la plaça al mateix temps que es faci una altra cosa en un altre local o en una altra plaça, sinó que allà doncs, ja es presenten tots els projectes, les reunions que es fan, perquè això no pugui passar. Així és, no és un estorb l'un per l'altre, sinó que és una col·laboració. Estem veient com l'agrupació sardanista, per posar un exemple, doncs, procura que es fa l'audició de sardanes del mes corresponent que fan en el barri de la Granada, fan la seva festa, doncs ells hi fan l'audició de sardanes, o sigui, és agrupar els actes. Aquesta és una de les seves primeres finalitats, encara que n'hi ha d'altres que han sortit de les societats, que per cert caldria esmentar que aquestes societats es van començar a reunir a Sant Corneli, quan encara no existia el casal d'associacions, i van ser unes poques entitats que es van començar reunint allà. I d'allà va néixer la idea de comprar aquesta casa que avui és el local d'associacions i del casal del jubilat. Aleshores, han anat naixent més entitats. Això va ser possible perquè les entitats van ser les promotores amb l'ajuda de l'Ajuntament, que hi havia en aquell moment, i va ser possible doncs, que es pogués aconseguir l'adquisició d'aquesta finca per la vila, que té un servei estupendo, i aleshores, doncs, des d'allà han nascut altres activitats, com per exemple, això també m'agradaria esmentar-ho, i és que el seminari, si avui no és a terra, és perquè les societats de Cardedeu vàrem ser les que ens vàrem posar a davant de dir això no es pot tirar a terra i ha de quedar pel poble. Nosaltres no en sabíem gaire de lleis, però s'ha aconseguit, i nosaltres vàrem anar davant. En podríem esmentar més si cal, però em sembla que són prou significatives les raons d'aquestes reunions que fem cada mes totes les societats. Per cert que ara, actualment, d'ençà que tenim un ajuntament democràtic, també ens venen consellers de l'Ajuntament en aquestes reunions, vol dir que són importants a la vila. Però a part de la seva dedicació al món de la cultura en general, el nom de Lluís Collell ha anat lligat al nom i al món de música i a cant coral. Precisament l'agrupació coral cardedeuenca també ha volgut afegir-se en aquest sentit homenatge. Han estat 40 arcs de cant coral, gairebé mig segle, un anell quasi d'or enllaçat la teva mà i les de madama a la música. La teva ha estat no qualsevol dedicació, sinó aquella que compromet a una feina llarga i sacrificada, amb un nord ben present i lluminós, amb la teia encesa de l'il·lusió per una causa franca, el cant coral que germana i cria amor, companyonia, sentit del deure complert sense ganyonia ni reserves mentals. Consciència de la feina per fer que engendra exigències per als altres que fàcilment es poden envernissar de duresa de caràcter quan no és res més que claretat de cervell. Lluís, nom de rei amb espasa i elm, assentat fermament a la gropa del cavall, disposat a la batalla, tot i el sol que et ve de cara i et fa vergonya als ulls. Batalla en bé de la cultura, de la sensibilitat, de la tradició prenyada de l'er de temps futurs, d'haver d'esperança en un dia clar
en el qual la música serà germana de germans, mainadera d'horitzons, dida de la pau. Un dia en sol i gent, que encara no ha esbadellat la seva rosa primerenca. A l'altra banda de la collada, Collell, passa enlairat entre dues cimes, costerut i tartarós, emboirat i perdedor, però amb l'esperança d'un naret morat, símbol de pau i equilibri, i presagi d'una flor de neu esbadellada a l'esquerda del glaç, a pesar del glaç i la tempesta, en contra de la raó de l'hivernada, per cantar la primavera tèbia amb regust de ginestera i farigola de solana. A llevant, de cara al dia, a la vida, al demà, a l'altra banda de l'obaga, a la cara verge, sense seguretat en el perquè angoniós, però encoratjat, tossut, infatigable. Collell, Lluís, la teva veu resposa, però calenta i entrada, no deurà pas poder cantar amb els àngels de veu massa clara per lligar bé amb la teva. Però el concert de les estrelles bé hi deurà encaixar el teu anhel de vitalitat i de dies assolellats, la teva fe en una terra, la nostra, tal com l'has i l'hem sentida tants i tants dels seus fills. Descansa en pau. No sabem si ho arribarem a fer, però sabem que ho hem de fer. Com tu, o potser no tant com tu. Però també ens ha xordat la crida de la terra i no sabem quan ni com, aquí serà aquí. Nosaltres serem nosaltres i tot serà el que ha de ser. Descansa en pau, Lluís. Per no deixar de banda els minuts musicals del Batalleta és un altre personatge relacionat amb aquest món i Cardedeu i que malauradament també ens va deixar, el Gato Pérez. Això sí, d'un estil ben diferent, la rumba, explicava en aquesta entrevista el programa especial 150 de Ràdio Televisió Cardedeu, que vivia molt feliçment a Corró i que li agradava el projecte de la televisió de Cardedeu. I després d'un dibuixant, un altre artista. En aquest cas tenim nosaltres amb Gato Pérez. Hola. Hola, bona nit. Hola, molt bona nit. I per molts anys, no? Moltes gràcies. Gato Pérez, un home que realment és molt conegut i potser més conegut a la nostra comarca perquè ell, tot i ser una persona molt coneguda, amb molt poca gent, perquè sempre són les coses que la gent d'aquí a la comarca, quan l'hem fet alguna entrevista, en recalquem que és una persona de Granollers i potser molta gent ho sap. I a més potser relacionen una mica amb Sud-amèrica, per això de la rumba... Realment on te vas néixer, tu? Vaig néixer a Sud-amèrica. Sud-amèrica, no? Sí. Però no vius allà. Vaig néixer a l'Argentina. Ara fa quasi 20 anys que estic aquí a Catalunya. I aquí 20 la comarca... anys que vas néixer o 20 anys que estàs no, néixer? No, fa 33 que vas néixer. I aquí la comarca fa 5 anys que estic. I què et sembla estar home, aquí? Sembla estàs fantàstic. A les Franqueses, no? Sí, estic a les Franqueses, al Corró de Vall. I, doncs, què em sembla viure aquí? Sí. Em sembla molt bé, vull dir... De fet, jo vaig venir aquí perquè hi havia un equilibri entre una mica la qualitat de vida i la proximitat amb Barcelona. Vaig anar a buscar aquest compromís d'aquestes dues coses i crec que aquí està bastant ben trobat. Vull dir, aquesta zona on estem nosaltres ara. Gato Pérez és un rumbero o exactament quina és la definició? Bé, jo em considero un cantautor, el que passa és que el vehicle musical per explicar les meves cançons és la música llatina, en diferents facetes, des de pues, la rumba, la guaracha, la milonga, de diferents branques del frondós ara de la música llatina. No? I què està fent en aquests moments Gato Pérez? És a dir, estàs preparant alguna cosa? Explica'ns sí, alguna primícia. Sí, bueno, de fet, ara últimament estic fent unes cançons amb uns encàrrecs que hem de per fer unes cançons per altra gent, una de les quals és el debut d'una orquestra que han presentat aquesta setmana a Barcelona, que es diu Super Orquestra, que aquesta gent fa una cançó que es diu Ja no hay Coca-Cola, és una cançó que parla de les multinacionals i tot això. I després tinc un projecte, bueno, estem treballant amb un àlbum per editar a França i Alemanya, amb un sell independent de Barcelona que es diu Wild Records.
Això de fer cançons per altra gent, és la primera vegada que ho fas? O... No, ja n'havia fet. Ja n'havia fet, i vull dir, cançons meves ha gravat de Via Clua, La Voz del Trópico, inclús vaig tenir encàrrecs de Maria Jiménez i de Diango, i de Diango, sí. Tu vas fer alguna cosa, no? Sí, i vaig fer, el que passa és que no el va gravar al final. No em s'hi va agradar? No, no devien trobar massa de gent, no massa, igual no tenia aquella agressivitat i aquella explosió que té la música de Maria. Això és una cosa que no ho sabíem. D'altra banda, també ets una persona, per la gent que més o menys et coneixem, una persona realment amb molta gresca. Recordo, per exemple, com vas fer el pregó de les festes de Granollers. Sí. A més, d'una manera molt original. Sí, se'm va encarregar el pregó de la festa major de Granollers, el regidor de Cultura d'allà. I, en fi, no vaig intentar fer un pregó que no fos la cosa habitual de fer una cosa així molt retòrica, i vaig fer una cosa conyona. Uh-huh. És realment conyon o no? Sí, sí, no? Sí, sí. Tot i que, bueno, per una banda, ja, sí, la música meva és una música que és bastant dinàmica i això, i des del punt de vista musical, pues, és una música ballable i tal, o sigui que... Ara, després, a nivell personal, poder sóc una mica seriós, no sóc tot el conyon que sembli així, a la televisió i a la cultura en directe. Sí, sí. I això què és degut? Perquè estàs fàcil... És una espècie d'esquizofrènia que porto... que ja dic, això, per una banda hi ha la música, i per una altra banda ja sóc una persona bastant racional, bastant reflexiva. Mm. Ets una persona que, potser no t'agradarà parlar d'aquest tema, però tens una salut bastant delicada, has tingut algun problema bastant... No, això va ser, sí. No diria que va ser un invent de la premsa, però quasi bé. Però no va ser veritat, això va ser veritat, no? No, vaig tenir una taquicàrdia paroxística, una cosa... problema cardíac, però que m'han dit que havia tingut un infart, i hi ha pobles d'Espanya que es pensen que ja no existeixo. Sí? Has passat alguna? Sí, sí. Però realment això t'ha corregut algun fet, perquè dius això, o perquè... Sí, no, perquè de seguida vull dir que s'exagera, s'hiperbolitza, no?, a la premsa i tot això, i va, però jo m'ho prenc així una mica de broma. Un cantant de rumbes, a vegades pensa la gent que potser és un cantant una mica estripat, per donar l'expressió. Sí. Però tu com et cuides? La veu? Home, sobretot hi havia una època que feia una vida molt més... vull dir, era molt més tronada la meva existència. Darrerament, vull dir, al mida que et vas fent gran, pues comences a cuidar la màquina, que és el més important. Mm. Almenys mentre estem per aquí. Sí, sí. Ara que has dit això de la màquina, et series capaç d'improvisar aquell tema de la màquina aquí? Si és, home, sense guitarra no, és molt dur. No, és molt dur. Sí. Poder després poder fer en l'estudi 2. Ah, l'altre. Tenia... Doncs molt bé. El sombrero sempre el portes o només sí. En ocasions especials? No, sempre. Sempre. És una característica. Va ser una idea d'una noia que teníem a l'oficina del meu productor, que si li va córrer aquesta idea i que... podia ser un toc, en fi, de cara a la imatge, no sé què, em va donar uns consells i des de llavors ja està amb encasquetat. Amb això poder és perquè no se m'escapin les idees, també. Sí, sí. O sigui que el gato... Per cert, per què et dius gato? No m'ho expliquis, gato, perquè suposo que ho has explicat tantes vegades. L'ho he explicat un milió de vegades, però en fi, forma part de l'escultura. Sí? No, el gato és un mos, un pseudònim que em va posar una gent, uns amics, a Madrid fa 10 o 12 anys. La primera vegada que vaig anar a actuar allà, perquè deien, era una època que estaven fent una pel·lícula del Walt Disney, que es deia Los Aristogatos, uh-huh. I es veu que un dels meninos que sortien per allà era, en fi, el viu retrato, i llavors em va començar a dir gato, agafo un gato cap avall, fins que se'm va quedar el gato. Sí, perquè això dels mots d'Argentina, d'on és tu, això també es porta molt, sí, no? I curiosament a l'Argentina, independentment d'aquesta idea d'aquest amic de Madrid, a l'Argentina ja em deien gato, quan era petit. Sí, perquè hi havia un productor, si te'n recordes, de l'Espanyol. Sí, gato, sí, després hi ha el saxofonista aquest del Gato Barbieri, que és molt més cèlebre que jo. Llavors confonien, el Gato Pérez de futbol, i resulta que llavors... Gato Fernández. Això, el Gato Fernández. Per ser un dia, una anècdota molt curiosa, una actuació del Trópico, de la Voz del Trópico, que és un gran amic meu i contratuli meu, estàvem fent una actuació al Salón Cibeles de Barcelona, i el presentador, que era, en fi, una persona així que no ens coneixia prou, em va presentar com a Gato Fernández. Però el més curiós és que el Gato Fernández aquest estava en el públic i va pujar a l'escenari.
Doncs després d'aquesta anècdota, moltes gràcies. Què et sembles per la tele? Em sembla fantàstic. I una iniciativa d'aquest tipus, bueno, fins a la millor del món. D'acord, doncs esperem que dalt ens cantis lo de la màquina. Val. I nosaltres seguim 150 a Missy.